Aquest any, siguis on siguis, participa del repte solidari de la Diada. Entre totes i tots, fem créixer la xarxa Independència. Mitjançant aquesta acció podràs crear vincles amb diferents persones i assemblees de base, així com fer aportacions a blocs solidaris. Per participar-hi, només necessites aconseguir el teu codi QR. El podràs trobar dins el lot de la samarreta, a la teva territorial més propera o a xarxaindependència.cat. Entra al web xarxaindependència.cat i escaneja el teu codi a la pàgina Entra. Abans, però, podràs assegurar-te que es tracta d'un codi vàlid a la pàgina Verificació. Per llegir un codi ho pots fer de dues maneres. Pots fer una fotografia del codi amb la càmera del teu telèfon o ordinador o bé pujar l'arxiu directament. Aquest arxiu pot ser una captura de pantalla, una fotografia o l'arxiu digital. Un cop el web hagi llegit el codi correctament, hauràs d'entrar la clau. Aquesta clau és només per a tu. Si passes una foto del teu codi, assegura't que no es vegi. Si encara no has assignat el teu codi, fer-ho és molt senzill. Has d'escollir un sobrenom que no tingui més de 8 caràcters i la població que vulguis. Ara ja pots començar a fer vincles. Hi ha 3 tipus de vincles, amb assemblees de base, amb blocs solidaris i amb persones. Per vincular-te a una assemblea de base, només has d'accedir a la pàgina corresponent i escollir-ne una al desplegable, així de fàcil. Per crear un vincle amb un bloc solidari, has d'escollir a quin prefereixes destinar la teva aportació: sanitat, medi ambient, social o llengua i cultura. Per crear un vincle amb una persona, necessitaràs escanejar el seu codi. Ho podeu fer presencialment o bé telemàticament si t'envia una fotografia del seu codi. L'altra persona tindrà 24 hores per acceptar el vincle. Passades aquestes hores, quedarà lliure. A l'apartat Les meves dades podràs consultar l'estat dels teus vincles, si en tens pendents d'aprovació, els que ja has iniciat o els que estan confirmats. També podràs veure com es dibuixen aquests vincles al mapa 2 passos i la totalitat dels vincles generats durant el repte al mapa general. Amb el teu codi tens la possibilitat de fer un vincle amb una assemblea de base, un amb un bloc solidari i 5 vincles amb persones. Un cop esgotats aquests vincles, podràs fer-ne una recàrrega a la pàgina corresponent. Per fer una recàrrega només necessitaràs un nou codi, que pots aconseguir dins el lot de la samarreta, a la teva territorial més propera o a xarxaindependència.cat. Com més aportacions facis, més gran farem la xarxa Independència. Et necessitem. Hi participaràs?